Aquesta és la pàgina principal d'Instamaps. L'enllaç és www.instamaps.cat. En aquesta barra superior trobeu la galeria de mapes, que hem vist en el vídeo anterior. El bloc d'Instamaps, que és on anem posant diferents receptes sobre com treballar amb l'eina, diferents aspectes referents a les novetats, altres eines interessants que interactuen amb Instamaps, etc. També tenim les preguntes freqüents, on trobareu les respostes als dubtes que ens heu anat plantejant i que anem incrementant a mesura que afegiu noves preguntes. A la pregunta freqüent número 45, teniu un enllaç amb exemples dels diferents tipus d'arxius per treballar amb Instamaps. Aquests arxius els podeu descarregar. També teniu el contacte, molt important per a nosaltres. Si teniu preguntes per formular-nos, si veieu alguna funcionalitat que penseu que es pot millorar o alguna que cal implementar, doncs aquí teniu un correu electrònic de contacte, instamaps@icgc.cat. L'opció de canviar d'idioma, català, espanyol o anglès, i la possibilitat d'iniciar sessió creant un compte, o si ja el teniu creat, introduint les vostres credencials a la sessió d'Instamaps per començar a crear els vostres mapes.